Arribat el moment de parlar de literatura infantil i juvenil, aquesta 50a edició de la Fira del Llibre, i presentem Kikirimú, un treball de Virginia Martínez Calvo i de Virginia Marais, que ha estat publicat per el Petit Editor. Virginias. Virginias. Virginias al quadrat. Benvingudes. Kikirimú. Què és Kikirimú? Kikirimú... Sí, sí, sí. No Kikirimú és un llibre de literatura infantil, com vas dir tu fa una estoneta, que està pensat per a ensenyar als xiquets, als lectors, el món un poquet de la natura, de la granja. És un llibre que està basat en el creixement personal de les unitats familiars i que té un punt de màgia, perquè en ell naix un ser molt especial, que naix també d'un amor molt especial. I ara Virginia, que per cert, també vull dir-ho, és la meva filla, per això són Virgínies, vos explicarà un poquet... Qui és Kikirimú i per què és tan especial, perquè és una barreja de moltes coses. És l'amor que és diferent, ja que és l'amor entre dos animals que no són de la mateixa espècie, que és la vaca i la gallina, i és el que li fa atractiu, perquè és una cosa que és diferent i que això és el que realment estem buscant, la diferència, que pot ser atractiva. Com se vos va acudir, Kikirimú? Bé, Kikirimú va néixer d'una animació lectora, soc mestra, en aquest moment estava treballant en primària, actualment estic a l'Institut d'Almussafes, però va néixer jugant amb els xiquets. Jo escric, però també tinc la preocupació de l'aprenentatge de la inventiva en les criatures i estàvem creant, inventant paraules que tingueren capacitat de ser protagonistes de llibres. I en aquest cas, quan entrarem en l'entorn de la granja i vaig ajuntar el so del quiquiriquí del pollastre i el mu de la vaca, hi hagué una alumna meua que les va lligar ràpidament i va sonar la paraula Kikirimú. I tu dius, ja tinc història. En aquell moment, no vos podeu imaginar, vaig sentir un calfred, és a dir, aquestes paraules que t'enamoren de cop i volta i dius, ja està. No és que està la paraula, és que estava ja la història. I bé, a poc, amb l'ajuda de la meva filla... Però, Virginia, dins d'aquesta història hi ha moltes històries. Sí, la veritat és que hi ha moltes històries. Conta'ns alguna. Ara fa una estoneta... La vaca mandarina... Sí, fa una estoneta m'està representant, Virginia i jo, un poquet la història de Kikirimú i hem estat relatant detalladament la història de com Marta, que és la protagonista del llibre, venç la por a entrar al galliner. I ara, com anem a intentar parlar les dues... Jo el que voldria, Virginia, és que tu me contares com has treballat la il·lustració. La il·lustració, a veure, jo tinc molt present el que és el públic infantil. Però ha sigut difícil il·lustrar a ta mare? És que no és la primera volta, entonces ja se m'acosta. Ja feu tàndem. Exacte, som així un treball comunitari. Doncs jo tinc en compte el que són els xiquets i quin tipus d'il·lustració busquen i sobretot els colors que siguin atractius i una gamma cromàtica molt limitada i a partir d'ahí ja va ser molt fàcil llegir i il·lustrar. I ja tenies, també has treballat sobre l'edició o l'edició ja t'ha vingut donada per a insertar les il·lustracions? No, he treballat a partir de l'edició. Ha sigut fàcil insertar? Sí, sí, molt fàcil, sí. Digues, digues. Jo he de dir que esta vegada, perquè no és el primer llibre que fem conjuntes, alguna vegada ens hem sentat juntes a veure com m'agradava a mi on ubicar els dibuixos. Però aquesta vegada la decisió i l'ubicació de cada una de les il·lustracions ha sigut de la il·lustradora. El que jo sí que vull dir és molt important, és que per a mi és molt important, és que aquest llibre, que com veus... A més és un objecte fantàstic. La fulla de guarda és una... preciositat. Està fet de color, que avui en dia, en aquestes edats van tots de dos tintes. I aquí solament per la quantitat de color que porta és molt especial. Era una cosa que quan parlarem amb el petit editor, les dues, sobretot ella que era la il·lustradora, ho va tenir clar. Este volen que tinga, encara que siga de 8 a 10 anys, amb color vestit i no es ficaran cap pega, la veritat. No, però sobretot el delicat, perquè ja és... Sí que és un llibre juvenil, és un llibre infantil, hi ha una història, però sobretot després ja està molt cuidat en qüestions merament editores, no? I aquestes fulles de guarda preciosíssimes, aquestes cobertes, aquestes portades, la presentació dels personatges, és un objecte molt exquisit. Després també em xoca molt que heu triat una tipografia de pal sec, que no és usual. No és usual. La tipografia i la maquetació no ha sigut decisió meva, però veia que funcionava molt bé i que tot tenia una coherència i una cohesió, que és el que buscàvem.
la mestra? ¿És més fàcil llegir per un xiquet pel sec o fa igual? Anem a veure. Estem parlant de València i les escoles que ja tenen l'aprenentatge des d'infantil 3 anys llegeixen qualsevol cosa en qualsevol tipologia. És a dir, si és de 8 a 10 anys no en tenen cap de problema. Les escoles que venen en l'aprenentatge d'infantil en castellà, pues, en vez d'iniciar los 8, pues, iniciar-lo un any més tard. No hi ha cap problema. La veritat és que els xiquets, el que llitja ho llitja tot. Sí. Pues mira, la setmana passada acabarem de presentar també un altre llibre, també conjunt, el dia 23 d'abril justament, al poble, i ara estem preparant un altre de poesia. A poc a poc. També adreçats als xiquets i xiquetes. Sí, és que jo m'agrada la literatura infantil. ¿Vale? Virginia García, perdón, Virginia Martínez y Virginia Mínguez. Exacto. Un plaer haver compartit amb vosaltres dos estos minuts i gràcies per aportar així a la fira Kikirimú en esta exquisita edició del Petit Editor. Gràcies a tu. Moltes gràcies.